Carmen. Res més per part nostra. El Batalletes tornarà al setembre, però amb un altre format. Perdrà la nostra càlida presència. Ha estat un plaer explicar-vos en aquests 3 anys les joies que hem trobat a l'arxiu de la primera televisió local de Catalunya. Hem rigut, ens hem emocionat fent memòria. Guardeu bé els vostres arxius, que són un tresor del passat. Llarga vida a les Batalletes! Ja que l'agost, com tothom sap, és mes de vacances i tothom té dret a descansar. I el que pregaríem amb ell i a tots els que ens heu vist és algun fallo que hem tingut avui, però que sens dubte el dilluns que ve ho superarem i que cada dilluns ho superarem més i més. Hem demostrat que som una televisió per al poble i una televisió que ara mateix ploro perquè no hi ha dret al que ens fan. Només dir que dilluns que ve, malgrat tot, seguirem aquí. Malgrat tot, dilluns que ve hi haurà missió. Hola, ja estic dintre. No, és que no em veia. Encara que sigui en aquests mateixos locals, i perdoneu. Repetim que confiem en l'Ajuntament i que possiblement arribarem a un acord. Gràcies, molt bona nit i perdoneu. Els qui treballem a Ràdio Televisió Cardedeu estimem profundament aquest mitjà. En aquestes 4 parets hi ha bona part de la vida professional. I fins i tot personal de cadascú de nosaltres. Però malgrat aquest sentiment i aquesta emoció, avui no vull fer com fa molts anys, certament, perquè un dia, com deia fa molts anys, vaig plorar davant d'aquesta càmera. Però avui no plorem. Ràdio Televisió Cardedeu defensarà enèrgicament la independència de Ràdio Televisió Cardedeu i no acceptarà cap mena de pressió vingui d'on vingui. Tot el que nosaltres durant aquest període de 5 anys hem anat gravant, si bé potser ara no té encara massa valor, ben segur que d'aquí 20 anys els vídeos que hem pogut fer i aquesta memòria popular dels darrers 5 anys de Cardedeu, ben segur que en el seu moment tindran la importància que avui en dia té recordar a través de les fotografies d'en Pau Fort a Cardedeu. I acabem ja aquest resum de l'actualitat informativa. Gràcies, deia. Molt bona nit. La mare que es va parir.